això es remunta a l'any 77, quan el meu germà llavors va passar del sector immobiliari al sector dels càmpings. Li van oferir gestionar 2 càmpings, el Calagogó del Prat de Llobregat i de la Costa Brava. La veritat és que jo llavors no estava en el món dels càmpings, però com era el meu germà gran, llavors sempre estava al seu costat, òbviament, no? I l'any 82 va sorgir l'oportunitat de comprar la finca aquesta per fer un càmping. I van venir a veure el terreny per veure si això era apropiat per un càmping. Òbviament, amb aquest entorn i aquest paisatge no havia cap dubte, no? Era una aventura molt il·lusionant, i és així com la vam emprendre i la vam portar fins a terme fins a aquests anys, no? Són 39 anys, perquè això es va comprar al setembre del 82 i es va aconseguir tenir les instal·lacions mínimes per obrir el càmping en juny del 83, i la veritat és que hem treballat molt a gust els 6 mesos que hem viscut al càmping com a casa nostra, i tot això ens ha portat fins ara. Bé, a mi el que m'agradaria una mica destacar de la figura del meu pare és que és una mica el que ens ha transmès amb la passió pel càmping, per la feina, perquè jo sempre, des de petit, he estat tot el dia treballant a un càmping o a un altre, i això és una mica el que hem viscut, no? Vacances al Nadal, i sobretot crec que és un premi que es mereix, perquè un sempre ha estat al costat de l'associació i col·laborant en el que ha pogut, amb tota la família del càmping, i crec que és merescut, i sobretot el que vull és agrair-ho en nom seu. Jo el conec i som veïns des de fa molts anys. Tota l'evolució, estem parlant des de finals dels 70, vull dir que la nostra relació professional és de més de 40 anys. Primer vam tenir la relació amb el Calagogó, quan ell era director, i després quan va inaugurar el Treumal i la ciutat de Palol. El seu caràcter sempre negociador, sempre de poca confrontació, però en canvi, quan ell vol una cosa, lluita fins al final fins aconseguir-la. En Cabeza sempre ha sigut un senyor professionalment i també com a persona. Només tinc que dir que aquest premi i aquest homenatge se'l mereix indudablement. Una gran persona i un gran professional. La nostra relació sempre ha sigut de molta col·laboració, molta amistat. És una persona molt afable, molt propera, i personalment el que destacaria d'ell és que donava bons consells. És una de les coses que valoro més d'en Cabeza. També aprofito perquè avui no ha pogut venir el meu germà en Pere, però de part d'ell també, que va tenir el contacte amb la família i amb els seus fills últimament, també de part de tots, en Pere, meu i de la meva família Aromí, una abraçada molt gran i un desig de que s'ho mereix, absolutament s'ho mereix, un homenatge y un reconocimiento. Conocí a José María Cabezas hace ya 1.000.000 de años y su encantadora esposa también. Era un ingeniero industrial, joven, dispuesto a todo para ganarse el mundo. Fabulosos, tenía ya experiencia empresarial, sabía montar empresas, etc., pero no tenía ni una idea del camping. Nada, no sabía nada. Entonces, cuando la primera vez que me visitó en nuestra oficina en Barcelona, le empecé a explicar lo que es el camping, etcétera, etcétera. Y entonces después, como a muchos otros empresarios de camping, les llevé de viaje a Londres, a Ámsterdam, a Berlín o a Essen, para que conozcan el mundo europeo del camping. Era una persona encantadora, muy ambicioso, muy joven, muy dispuesto a ganarse el mundo,
La verdad es que después montó el camping Troimal en Platja d'Aro, en Calonge, y además un apart-hotel con una clientela muy internacional. Bueno, hemos vivido cosas juntas, muchas. Algunas no las voy a contar y para otras no hay tiempo. Amb ell es van conèixer ja per l'any 78, quan el meu pare ja hi coincidien a fires. Josep Maria és una persona entranyable, d'una gran humilitat i que també sap molt escoltar, cosa que avui en dia fa falta, i que és una persona molt discreta. Home, totalment merescut. És una persona que porta, hem dit abans, des dels anys 78, en dues províncies diferents. Coneix el món del càmping des de Barcelona fins a Girona, propietari i gerent. Bueno, cal dir que és una persona totalment prestigiosa i que aquest reconeixement és ben merescut. Ha dedicat la vida al càmping, no? I això, per nosaltres, que estimem aquest ofici, és algo extraordinari. Una persona que ha estat més de 45 anys dedicat en aquest sector. O sigui, ara mateix estem aquí, en el seu càmping, voltats de jardí, amb un dels paratges macos que hi ha a la Costa Brava, no? La nostra feina, la feina del sector turístic, no és una feina d'oficina de 8 hores. És una feina on, si no hi ha passió, és molt difícil fer-la. Des de l'Associació de Càmpings de Girona és agrair-li aquest esforç i aquesta dedicació que ha fet que, juntament amb altres companys, la destinació estigui on està. Ara que tinc 20 anys, ara que encara tinc força, que no tinc l'ànima morta i em sento bullir la sang. Ara que tinc 20 anys, avui que el cor se m'embala per un moment d'estimar o en veure un infant plorar. Vull cantar l'amor, el primer, el darrer, el que et fa patir, el que vius un